No, pero es que cuando salen los 10 cuando necesitan. ¿Y la manteca? Vale, vale, atención. Geganters, aneu-vos posant ja sota els gegants, que estem ja iniciant la cercavila. Vinga, després de Cabrera, venen Calella. Vinga, ja veuen els gegants que estan baixant pel llac. Després de Sant Andreu de Llavaneres, Sant Vicent de Montal. Des de Tenim el Barcelonès, amb la gent de Sant Adrià de Besòs, que esperen amb els gegants